Bon dia a tots i a totes. Anem a estudiar dos tipus de problemes que ens faltava per perfilar un poquet. A uno li dic àrees sobrants. Per què? Perquè és calcular l'àrea d'una part ombrejada que queda entre dos figures. I ahí va un concepte que normalment no tenim molt clar, que és el d'inscrit i circunscrit. Els dos exemples que anem a veure són uno, què passa quan tenim un pentàgon inscrit en una circunferència, i l'altre és quan tenim aquest mateix pentàgon però circunscrit a una circunferència. Esteu veient quina és la diferència? Un pentàgon inscrit en una circunferència significa que està dins i està tangent, és a dir, està tocant amb els vèrtexs estan sobre la circunferència, mentre que quan el pentàgon regular està circunscrit significa que està per fora i també és tangent, però està tocant precisament en el punt mitjà de cada costat. Bé, el problema que us plantejo és, el primer, trobar aquesta àrea, l'àrea que se troba entre el cercle i el pentàgon que està inscrit a aquesta circunferència. Comencem. L'àrea ombrejada de la figura haurem de calcular-la amb l'àrea del cercle menys l'àrea del pentàgon i quedarà només esta banda d'ací. Bé, per a calcular l'àrea del pentàgon, com és regular, fixeu-vos que està dividit en 5 triangles isòsceles. No són equilàters. El cas d'equilàter és únicament quan és un hexàgon regular. En el cas del pentàgon regular, el que tenim són 5 triangles com aquests, isòsceles, que no saben el que val això, i de base 8. Vale? Per a calcular l'àrea del pentàgon podem fer-lo de dues formes. Una serà amb la fórmula estàndard perímetre per apotema partit per 2, però també sabeu que simplement podem calcular l'àrea d'aquest triangle i multiplicar-la per 5, i així tindrem l'àrea del pentàgon. Per a calcular l'àrea d'aquest triangle necessita l'altura, així que l'estratègia, de nou, és l'estratègia de l'altura. Dividir-lo en 2, dividir-lo per l'altura, i com és simètric se dividirà en dos triangles iguals, això ja serà 4 centímetres, però jo necessito informació, necessito alguna més. Tinc informació? Sí, és clar que sí, és un pentàgon regular i això significa que estos angles són tots iguals i s'anomena angle central. Per a calcular l'angle central, el que hem de fer és dividir la circunferència sencera entre 5, que són els 5 angles dels 5 triangles. Això fa exactament 72 graus. Per tant, aquest angle d'ací serà dividit entre 2, 36 graus. I ara ja estic en condicions de calcular l'altura del triangle. Que relaciona l'angle amb el catet oposat i el catet contigu. Efectivament, la tangent. La tangent de 36 és el catet oposat partit catet contigu. Atentos perquè este és un dels casos en els quals us costa moltíssim hallar la x. La x que està dividint passa multiplicant. I en aquest moment la tangent que quedarà multiplicada a la x tindrà que passar dividint. Per tant, x serà igual a 4 partit tangent de 36 graus. Això quan ho fem en la calculadora fa 5,506 centímetres i ja tinc l'altura del triangle. Ara ja estic en condicions de calcular l'àrea d'aquest triangle. L'àrea del triangle, que és un dels que forma el pentàgon, és base 8 per l'altura 5,506 partit per 2. I això me fa 22,024 centímetres quadrats, que ara estem en àrees. Per tant, l'àrea del pentàgon serà multiplicar per 5 aquesta quantitat i me fa 110,12 centímetres quadrats.
Molt bé, ja tinc l'àrea del pentàgon. Ara anem a calcular l'àrea del cercle. Bé, com calculem el radi de la circunferència? Fixa't que al estar el pentàgon inscrit en la circunferència, els punts on toca el pentàgon a la circunferència és aquest i aquest. És a dir, que el radi coincideix amb aquest costat del triangle, que és precisament la hipotenusa del nostre triangle que estàvem treballant. Així que si el radi és la hipotenusa, molt fàcil, aplicarem el teorema de Pitàgores, que diu hipotenusa al quadrat igual a un catet al quadrat més l'altre catet al quadrat. Això, si ho fem en la calculadora, que serà l'arrel quadrada de tot això, me fa 6,806 centímetres. Per tant, l'àrea del cercle és igual a pi pel radi al quadrat, és a dir, pi per 6,806 al quadrat. I això en la calculadora em fa 145,524 centímetres quadrats. Bé, doncs ja tenim, per una banda, l'àrea del pentàgon, que està així, l'àrea del cercle, que està així, i ara només he de calcular l'àrea ombrejada de la figura. Àrea ombrejada, fixeu-vos que és l'àrea del cercle menys l'àrea del pentàgon. Doncs és l'àrea del cercle menys àrea del pentàgon de 35,404 centímetres quadrats. En el segon cas, el pentàgon regular està circumscrit, que significa que està per fora de la circunferència i, per tant, les dues figures són tangents en esta banda d'ací. El pentàgon està igualment dividit en 5 triangles isòsceles. Però ara, el que és el radi de la circunferència coincideix amb l'apotema del pentàgon. Ho vegeu que això és el radi? Esto és el radi, que és l'apotema del pentàgon. Bé, traslladem la mateixa informació per a calcular l'àrea del pentàgon. 8 centímetres, estratègia de l'altura, però ara el que tenim és que el radi és aquesta altura. Bé, ho dividim per 2 igual que abans. Calculem l'altura, que torno a dir que és el radi, utilitzant la tangent de 36 amb el mateix procediment. 4 partit tangent de 36. D'acord? I ja tinc l'altura. Ara calculem l'àrea del pentàgon. L'àrea del pentàgon es pot fer igual que abans, calcular l'àrea d'aquest triangle i multiplicar-la per 5 o utilitzar la fórmula estàndard de perímetre per apotema partit per 2. És aquesta la que utilitzarem ara i ja veureu com funciona exactament igual. Estava molt bé perquè serveix per a l'àrea de qualsevol polígon regular, que és un pentàgon, un hexàgon, octògon, decàgon, dodecàgon, el que vulgueu, d'acord? Perímetre per apotema partit per 2. Bé, el perímetre del pentàgon és la suma dels 5 costats, així que són 5 costats per 8 centímetres de longitud, són 40 centímetres de perímetre. Això significa que he de col·locar 40. I qui és l'apotema? L'apotema del pentàgon és aquesta longitud que coincideix en el radi i que coincideix en l'altura, és esta x. 5,506 partit per 2. Efectivament, si fem això en la calculadora, fa 110,12 centímetres quadrats, igual que abans. D'acord? Continuem. Ara em falta l'àrea del cercle, però és més fàcil encara que en el cas anterior, perquè el radi ja el tenim calculat, no com abans. Abans el radi era este costat i per tant tenim que calcular-lo després. Vegeu? Mentre que en aquest cas, com tot coincideix, doncs ara directament l'àrea d'aquest cercle, pi pel radi al quadrat, és pi
per 5,506 al quadrat, que això fa 95,24 centímetres quadrats. Pues ja estem en condicions de calcular l'àrea ombrejada. Àrea ombrejada serà, atentos perquè el que està fora és el pentàgon, és el més gran, així que àrea del pentàgon menys àrea del cercle. Això és 110,12 menys 95,24 igual a 14,88 centímetres quadrats. Vegem ara el mètode de la doble tangent, l'últim que ens falta com a estratègia per a resoldre cert tipus de triangles. Bé, tenim el problema de la pàgina 152, el saber fer, que per cert té una errata en la solució i ara la donarem la bona, que diu: Cristina observa una torre sota un angle d'inclinació de 30 graus. Si s'hi acosta a 185 metres, l'observa sota un angle de 60. Quina altura té la torre? Bé, per al meu gust no està molt bé descrit, sobretot per lo que ells volen que tu facis. La història és que tu tens ahí a Cristina i tens la torre. Tu no pots estar mirant-la perquè si no el problema està deformat. El que ha de dir exactament és que si ella per casualitat porta un goniòmetre, que és un instrument per a mesurar angles, jaja, bueno, resulta que mesura l'angle este d'ací, este fa 30 graus i ella mesura l'angle des del terra. Ara resulta que s'hi acosta 185 metres i torna a mesurar l'altura, l'angle que es veu des del terra fins a la punta de la torre. I ara són 60 graus. I el que ella vol averiguar és l'altura de la torre, que serà esta longitud. Si això ho transformem, en queda en el triangle següent, que és aquest dibuix. Bé, jo per comoditat ficaré en este costat X i en este costat, que és el comú, Y, o la A, o la H de height, d'altura, o la A d'altura. Bé, ficaré X i Y perquè sé que esteu vosaltres molt més còmodes. Què passa? Pues que resulta que tenim dos triangles rectangles, d'acord? Anem a dibuixar-los per separat. Col·loquem les mesures. Este xicotet són 60 graus, este costat és X i este és Y, l'altura. I en este gran, el que està format per 30 graus que té de catet oposat la Y, que és el costat que tenen en comú i és el que volem averiguar, este gran, 30 graus, però esta base ja no és X, sinó és este tros que són 185 més este tros que són X. Així que són 185 més X. Són dos triangles rectangles i per tant podem utilitzar les raons trigonomètriques. Ara anem a veure la relació que n'hi ha entre els dos catets i l'angle. Si són els catets i l'angle, la relació és la tangent. Per tant, la tangent de 60 és catet oposat partit catet contigu i partit per X. I tindrem Y partit per X. Sin embargo, en este triangle és la tangent de 30 i partit esta suma. I partit 185 més X. Per això s'anomena el mètode de la doble tangent, perquè és la tangent en aquest triangle i en aquest triangle. I què fem ara? Doncs molt fàcil. Primer, podríem desfer-nos de lo que és el denominador. Sabeu que si n'hi ha una fracció i això està multiplicant, sabeu que si n'hi ha una fracció i això està dividint, passa a l'altre costat multiplicant. Productes creuats, recordeu-lo. Productes creuats. Per tant, quedaria d'aquesta manera. Val? I ara tu me dius, i què faig amb això que n'hi ha moltes coses? Doncs molt fàcil, tu saps calcular la tangent de 30 i la tangent de 60 en la calculadora i fiques els números que corresponen. I ara trates això com un sistema normal, perquè sí, efectivament n'hi ha dues equacions amb dues incògnites en un sistema. Com queda aquest sistema? Anem a veure'l.
un sistema que es pot resoldre per substitució o per reducció. En aquest cas anem a fer substitució, anem a ficar el valor de la i que ja està aïllat en el seu puesto. De fet, este és el cas particular de substitució en el qual les dos estan aïllades, la mateixa incògnita està aïllada en les dues equacions i per tant, al substituir este valor a i, això s'anomena mètode d'igualació, perquè les i són iguals. Bueno, doncs ho fem. Quedaria 1,1732x, anem a ficar-lo amb la x a la dreta, que estic més còmoda, igual a 185 més x multiplicat per 0,577. Com continuem? Pues fent la distributiva en la part de la dreta, d'acord? En la part de la dreta això fa 185 per 0,577 són 106,81 més, i ara x per aquesta quantitat, 0,577x. Molt bé, és una equació de primer grau, vale, els números són decimals, però és una equació de primer grau, les x a l'esquerra, els números a la dreta. Fem la resta. I ara ja que tenim aquesta expressió, este número passa dividint. I això és igual a 92,476 metres. Seria aproximadament 92,5 metres. N'hi ha una errata respecte del llibre que fica 92,97. Això és incorrecte. 92,5, 92,476 metres. Bé, ja tinc la x, ara he de trobar la y, però la tenim així aïllada, així que és molt fàcil. La y és multiplicar la x que m'ha donat per 1,1732 que havia ficat per així, i la y fa 160,175 metres. Així que ara anem a donar la solució que sempre cal escriure. Solució. La torre fa una altura aproximada de 160,175 metres. Exercici. Calcula l'àrea i el perímetre d'aquest triangle. La primera cosa que observem és que és un triangle en el qual ens han donat dos angles i la mesura que n'hi ha entre ells dos. L'estratègia, com sempre, l'estratègia de l'altura, perquè hem de calcular l'àrea, tenim la base i necessitem l'altura. Molt bé, això significa que l'altura divideix el triangle en dos triangles rectangles. Anem a ficar les mesures. Bé, tenim els angles, però el cent és el que va des d'aquest vèrtex fins a aquest, així que no tenim molta cosa. Anem a ficar incògnites en les coses que ens interessa. Pues, per exemple, x i al costat, que formaria l'altura dels dos, que està comú, i este tros que mesurarà ara. Pues, si tota la base mesura 100 i només este tros x, este tros és el que li falta per a completar 100, per tant serà 100 menys x. Molt bé, ja tenim dos triangles i efectivament anem a treballar amb l'estratègia de la doble tangent. La tangent de 70 és el catet oposat partit catet contigu i la tangent de 50 és el catet oposat i partit el catet contigu, que són 100 menys x. Ja tinc el meu sistema. D'acord? Per estar més còmode, el que vaig a fer és passar de moment el denominador. X per la tangent de 70 és y, 100 menys x, atentos en este parèntesi que és obligatori, i ja tinc el sistema. Com he de resoldre el sistema? Per igualació,
que és el cas particular de substitució. El que val la i, que és això, el substituïm a i baix. Molt bé. 100 menys x per la tangent de 50 és x per la tangent de 70. Correcte? Molt bé, anem a ficar els valors i anem a treballar amb això. El valor de la tangent de 70 són 2,747 multiplicat per x i la tangent de 50 que fa 1,192 a multiplicar per 100 me fa 119,175 menys 1,192 multiplicat per x, perquè ja he arredonit. Ara me queda un sistema, una equació de primer grau. Molt fàcil, passem les x a un costat i els números a un altre. 2,747 més, que ara passa sumant, x per tant serà igual a 119,175 dividit entre 3,939, que serà igual a 30,255 metres. Això és el que fa x. Ara he de trobar i. I la tenim així, així que és molt fàcil. I és x per la tangent de 70. Pues i és 30,255 per la tangent de 70. Això ho fem en la calculadora i fa 83,125 metres. Per últim, ja estem en condicions de calcular l'àrea del triangle. Àrea, base per altura, partit per 2. La base són 100 per l'altura, que és la i la tenim així. Partit per 2, i això me fa 4.156,25 centímetres quadrats. Anem ara a calcular el perímetre. Sabeu que és la suma dels tres costats i tenim la base que són 100 metres, però me'n falten estos dos. Coincideixen precisament amb les dues hipotenuses de dos triangles rectangles, així que serà molt fàcil calcular-los. La hipotenusa al quadrat és el catet al quadrat més el catet al quadrat, segons el teorema de Pitàgores, però podeu utilitzar directament l'expressió que està allà, la hipotenusa aïllada, que és l'arrel quadrada de la suma dels catets als quadrats. Bé, doncs anem a calcular-los en estos dos triangles. La primera hipotenusa, la d'este triangle, serà l'arrel quadrada d'este catet al quadrat més aquest catet al quadrat, que faria 83,125, que ja ho hem calculat abans. Tot això en la calculadora fa 88,460 metres. La segona hipotenusa, la d'aquest triangle, me falta calcular 100 menys x. Bueno, doncs 100 menys x són 100 menys 30,255 i això me fa 69,745 metres. Això és el que fa este costat de baix. Vale, pues la segona hipotenusa és l'arrel quadrada d'este catet al quadrat més este que coincideix, 83,125 al quadrat, i això en la calculadora em fa 108,509 metres. Vale, pues si sumem estos dos costats i la base que són 100, al sumar-lo tot podem obtindre el perímetre. Vale. Per últim, donem la solució com en qualsevol problema. Solució. El perímetre del triangle fa 296,97 metres, podeu arredonir, i l'àrea fa 4.125,25 metres quadrats. I ja està el meu problema totalment resolt.